aquesta sessió tracta d'un intens període que va des del segle XIX fins a inicis del segle XXI. Anem a parlar d'una de les parts de la ciutat que més ha condicionat l'evolució passada i present de les metròpolis. Anem a parlar de la explosió o la deconstrucció de l'illa. Anem a parlar, i ho farem fixant-nos en els orígens com a part configuradora, com a part important, organitzadora de la ciutat. De fet, la ciutat fins al segle XIX havia estat un conjunt de carrers, places i edificis que constituïen el gruix massís del conjunt de l'àmbit territorial. De totes les nostres ciutats, tant a Europa com a Amèrica. Aquesta construcció de la ciutat moderna té per a nosaltres és que vivim i habitem i fem servir aquesta ciutat de Barcelona una part molt important en la historiografia de l'urbanisme modern. Cerdà va ser no només el precursor d'una trama que ens pot semblar còmoda, incòmoda, però que ens representa com a ciutat, sinó que és el precursor d'una part important de la historiografia urbanística des del punt de vista de la modernitat. Per què partim de Cerdà per parlar de la illa feta explosionar? Perquè quan s'aprova en 1859, el Pla Cerdà ho fa sobre un projecte que plantejava uns reptes de futur molt més interessants del que realment hem tingut després noció. El document que s'aprova i, per tant, el que és vigent fins a la primera part del segle planteja una estructura oberta on la malla és un component més, però no és l'únic de definició d'aquesta estructura. Per això és modern. I no serà una anècdota. No es quedarà Cerdà preveió unes illes que no es podien construir. Es va aprovar un document que tots vosaltres podeu consultar directament a través del servei internet del butlletí oficial, on sortirà justament la redacció d'aquestes condicions en les que s'aprova el Pla Cerdà. I ens adonaríem compte del revolucionari que era perquè fa a les prescripcions aquell document en planta i l'especificitat complementària que es desenvoluparia a través de les futures ordenances. Anem a parlar de la illa com un element fins a llavors considerat compacte. Una línia de separació absolutament diferenciada que dividia en dos el concepte de ciutat. La imatge, per exemple, de la plaça de les Glòries que veiem en aquest moment ens està explicant fins a quin punt aquesta modernitat era radical. Fins a quin punt es tractava d'un acte urbanístic i administratiu important, urbanístic i revolucionari. El centre, pensat com l'eix gravitacional d'una gran urbe, no era el resultat del negatiu de la malla que acompanyava l'edificació, sinó que estava en relació a aquesta i a les estructures viàries.
la mobilitat que estructurava aquesta nova URSS i altres de nova creació. Com podeu veure en aquest aixecament axonomètric sobre el plano en 2D del propi Cerdà, la tensió d'aquesta plaça se basa en la confluència i relació de l'espai físic quotidià, edificat i mobilitat, en el cas del ferrocarril, articulava d'una manera diferent i radical el que era el centre o el que hauria de ser el centre de la nova ciutat. L'entroncament de les Rambles amb el Passeig de Gràcia i el carrer Aragó que veiem al fons, com podeu comprovar, era molt diferent a la concepció d'una via absolutament recta, homogènia, de la qual ara tenim pràcticament des de la plaça Catalunya fins als Jardinets de Gràcia. Es generava una modulació fins a arribar a trobar-se amb la Villa de Gràcia, passant per la infraestructura ferroviària justament amb l'Eix d'Aragó, configurant una ciutat realment diferent a la que després es construiria. Aquesta ciutat de Cerdà encara la podem comprovar en algun dels exemples petits i distants en com l'articulació de l'arquitectura que desenvolupava aquest exemple girava, es convertia en un element a quatre façanes i com l'articulació amb la via pública no era un element pla, continu i separatiu, sinó que també s'articulava a través dels porxos i altres elements de façana. Si aprofundim en l'estudi de Cerdà, com vaig treballar en la meva tesis, podem veure que la confluència d'aquests elements no estava feta de qualsevol manera, sinó que determinaven espais visuals creant un nou espai complementari de l'espai públic, molt més gran que el que ens pot donar la referència de les vies de circulació rodada. A restes, com trobem d'aquests exemples, seria el Passeig de Sant Joan amb el Parc de la Ciutadella, restes de l'Exposició Universal, però també elements configurades contraple que plantejava Cerdà. Illa que és concebuda com un element absolutament avui tancat, llavors estava concebuda com una opció de possibles articulacions d'edificis plantejats com a grans unitats, articulats a través de jardins, de patis enjardinats, d'elements que redirigien visuals i perspectives. Què ens queda de tot allò? Podem trobar avui part d'aquells restes arqueològics urbanístics gairebé clarament exposats en el que actualment és la seu de la Universitat Pompeu Fabra. Antigues casernes que es construeixen justament per donar cabuda al contingent militar que abans havia tingut el seu punt de localització en la pròpia ciutadella, construint-se després el recinte de l'exposició de 1888. A baix, a la dreta, una imatge de l'actual universitat i a l'esquerra els dibuixos d'en Cerdà, on se pot apreciar aquesta assimilació que feia Cerdà
de lo que per ell eren habitatges socials, diríem avui, o obrers, que es deia llavors. Mantenent aquesta relació possible, Cerdà treballa d'una manera racional sobre les característiques variables d'aquesta ocupació de la illa, però mai pensa que es pugui arribar a compactar com ho havia estat fent-se llavors el creixement de la ciutat antiga de Barcelona. Per tant, no només planteja una solució única, sinó que desenvolupa un programari capaç de desenvolupar una idea. Fixeu-vos en aquestes imatges de Cerdà, perquè després veurem altres que són molt similars i que no estan, tot i pareixent calcades, representen un salt qualitatiu en el temps. Restes arqueològics, urbanístics, que d'alguna manera ens tornen encara, encara que sigui d'una manera distant, aquesta imatge possible de la Barcelona que mai es va arribar a construir. Anem a fer un salt. He parlat de 1859. Un salt justament al final del segle. Pràcticament 40 anys separen la proposta de Cerdà d'aquests primers projectes d'Eugène Hénard, arquitecte que durant molt de temps desenvoluparà el seu treball en l'administració pública de l'Ajuntament de París. Però sobretot també serà un teòric de com hauria de créixer la ciutat futura. La ciutat que imagina Hénard no és una ciutat evidentment alineada, arrasant de carrer. Planteja que la utilització, i estic aquí utilitzant imatges que són de Barcelona, en un àmbit relativament quotidià, concretament d'una finca de la Travessera de Gràcia, però podria ser perfectament qualsevol de les arquitectures que Hénard dibuixava, perquè el que proposava Hénard en els seus projectes per a París era trencar amb les alineacions. Construir una estructura que desenvolupés molt més la superfície de contacte de l'habitatge amb la llum, amb el sol, amb el carrer i amb el verd, demostrant que la superfície d'aquest fi era igual o inferior a aquella que es consumia amb els vells patis interiors tancats. Aquí podem veure aquestes dues estructures enfrontades una davant l'altra, explicant la superfície major de façana, que era molt més raonable per al resultat final de la promoció arquitectònica e immobiliària. Aquesta idea de carrer continu, alterada amb aquests models oberts, portava a una molt diferent de la continuïtat homogènia d'un front urbà regular. Apreciem com aquesta espècie d'esquena que es va apropant al desenvolupament i aparició del verb no fos una qüestió previsible, permetent l'entrada continuada de llum i ombra d'una forma variada. Però anem a donar un salt. Dos grans trenquen la estructura social, cultural i humana d'Europa. Les dues grans guerres, la de 1914 i la de 1939. Les dues grans guerres mundials suposaran el trencament i la modificació de les fronteres nacionals d'Europa, però també signifiquen un trencament en l'homogeneïtat
social i física dels pobles europeus i també representa, posterior a les guerres, l'assumpció de plans de reconstrucció per acompanyar una més eficaç reconsideració de lo que havien sigut les ciutats destrossades pel conflicte. En 1926 es construeix la Karl-Marx-Hof a Viena, una gran operació d'habitatge social en una de les perifèries de la ciutat que vol ser un exemple de cap a on ha d'evolucionar la vivenda pública en un govern, en aquest cas d'esquerra, en la ciutat de Viena en aquest període. Operacions de construcció exemplar de lo que hauria de ser l'habitatge social. Però si ens fixem, el Karl-Marx-Hof no deixa de ser un titànic, un vaixell fora del temps. Fixeu-vos en la data, 1925, una ciutat que té més que veure amb un escenari art déco, és el que s'està dibuixant. Alguna cosa s'ha trencat en aquest procés, en aquest període. Hi ha una certa descontextualització temporal. La mobilitat, els condicionants ferroviaris, urbans, els tramvies comencen llavors a ser elèctric, impulsen la gran capacitat de colonitzar i estendre el centre cap a una gran perifèria. Es produeix un canvi radical en l'ús de l'espai públic. Es construeixen les grans estacions. Es construiran centenars i centenars de quilòmetres de línies fèrries en totes les ciutats europees. També passa això a la ciutat de Barcelona. S'aproximava a l'escenari que 70 anys després que Cerdà hagués dibuixat per a Barcelona la distribució de la plaça de les Glòries com una implementació d'elements funcionals i mobilitat, el lloc de trobada del ferrocarril i els grans equipaments urbans, on situa en la part nord de la plaça. És el cas del gran exemple de la plaça de les Glòries. El que dotava això era d'una projecció que solament 70 anys després se podria començar a fer efectiva. Aquesta modernitat era capaç de pensar des de la plasticitat en el trencament de la simbologia tradicional. Però no solament en l'arquitectura, sinó també en la pintura, la música, la filosofia. Les ciutats havien deixat de ser un objecte continu, passaven a ser un element en continu canvi, un element que no s'esgotava o circumscrivia a la forma de les arquitectures, sinó que es feia d'aquestes un component més d'un univers en constant canvi i constant modificació. Fixeu-vos que aquestes propostes que ens avancen ens estan explicant part de la ciutat que hem conegut en dècades recents. És a dir, com els edificis es poden construir aliens al solar. On es col·loquen? Sobre les vies, sobre els carrers, perquè l'objectiu no és ocupar,
com havia passat a l'edat mitja, sinó precisament perquè aquestes noves arquitectures de centralitat buscaven la cruïlla, buscaven el lloc de trobada entre vies per configurar o per prefigurar un espai de més centralitat. Paral·lelament, es comença en aquella Viena vermella que descriuen els historiadors a desenvolupar programes d'habitatge que configuren al final un pla estratègic per on s'han de desenvolupar les noves alternatives edificatòries de la ciutat. Aquesta manera de pensar en gran i, per tant, estratègicament, no solar a solar, no en l'oportunitat que ens dona posseir o disposar de petits solars, porta a desenvolupar una política d'ajustos del disseny, d'organització, de lo que seran estructures tecnològiques que recolzaran justament una funcionalitat de mínims. Comença a aparèixer la tipologia arquitectònica com un element nou d'agregació. Però aquest tema ja us parlarem en altres, us parlaran en altres matèries, perquè justament la tipologia és el punt de vista de reconfiguració de l'arquitectura, però tenen poca repercussió a l'hora de construir ciutat. A què ens porta? Ens porta a un resultat que no és exactament el que s'hi ha pensat des de l'escala de la ciutat, sinó que particularment cada una d'aquestes intervencions se converteixen en la pràctica en intervencions locals. Anem a saltar a una altra època. Al París de 1929, el Pla Boissin. Això vol dir que han passat poques dècades des de la Primera Guerra Mundial i encara no ha esclatat la Segona. Però la ciutat encara pateix els efectes de la manca d'una bona reconstrucció. Hi ha un concurs internacional al qual se presenta Le Corbusier, on no guanya, però posa ja davant una visió diferent a la que fins llavors s'havia vingut utilitzant. Aquesta desagregació, aquesta desvinculació entre circulació rodada i edificació, estructura i arquitectura, és clarament manifesta. Però en el fons, Le Corbusier està plantejant una agregació relativament tradicional. Ocupa llocs repetitius, estructura eixos en funció de la vialitat, però en cap cas està plantejant un espai tan revolucionari encara com el que havíem vist al 1859, a la plaça de les Glòries que havia dissenyat Ildefons Cerdà. Apareix així la tercera dimensió, és veritat. Afavoreix que es construeixi en alçada i apareix un plano de sol del terra alliberat que pot ser inundat per l'espai verd, per la natura. Aquest plan no es desenvoluparà. Hi haurà unes altres que sí que al final trobaran recorregut. Zones immenses d'edificis col·locats paral·lelament en el pla que recolzen aquell altre diferent a la reconquesta del sol. Un espai verd que no arribarà fins a èpoques recents a materialitzar-se.
En el fons, el que dibuixa Le Corbusier en recorda una malla tradicional. Busca aquesta idea de continuïtat fixant buscar una relació d'unió entre les diferents escales i entre les diferents illes. En 1929-1930, en l'operació de reformulació i construcció de l'habitatge social a Europa, Walter Gropius té reservat un paper important en aquesta història. L'edificació aquí no es situa al voltant d'un centre com el Pla Voisin de Le Corbusier per París. Aquell s'articulava en una centralitat sobre un encreuament. Aquí, en la Siedlungsgemeinschaft, l'estratègia és una altra, més pròpia d'una colònia industrial. L'escala és d'un operador públic o d'una gran empresa, com és en aquest cas. Des de la Karls Marx Horf, l'operador ja no serà particular, sinó que serà majoritàriament públic. I el cas és en el que se produirà aquest alt salt de poder executiu. Com podeu veure, el resultat té molt més que veure amb l'acumulació quantitativa de tipologies constructives que veiem a les unitats d'agregació, que no amb el resultat urbà d'una construcció pensada i projectada des de fora, sinó que ho està feta des de dintre, des d'aquesta interioritat per aconseguir facilitar una millor construcció de la realització arquitectònica. Però el més important no seran les obres que realitzen, sinó la teoria que d'alguna manera l'empara i es prolongarà al llarg de dècades en gran part del segle XX. Aquesta teoria tindrà a Le Corbusier justament un dels seus ideòlegs més importants. No deixa de ser un personatge complex, el qual la part teòrica i la part constructiva, ideològica i d'artista complex se sobreposen en una persona que és capaç de revolucionar i fer visible el sentit radical de la modernitat. Efecte d'aquesta gran influència de Le Corbusier, a Catalunya el grup del Gat Pack va tenir una gran influència en la propagació de les estructures de la modernitat. La revista AC era una publicació d'aquest grup que no havia arquitecte jove que no portés sota el braç. Apareix i es recull en aquella tot el que es produeix. Aquí veiem la casa Bloch, un dels elements inspiradors més importants d'aquesta nova radicalitat i nova arquitectura pensada per a solucionar l'habitatge social. No serà només la Casa Bloc, es plantejaran també grups de treball de com modificar, com millorar les condicions de les illes de l'Eixample, que ja no era aquell eixample pensat per Cerdà. Recordeu aquells dibuixos que veiem d'Ildefons Cerdà amb aquests dibuixos gairebé 80 anys després? Tornen a plantejar-se com se poden arribar a configurar diferents sistemes d'agregació entorn a un espai lliure que les doni unicitat i com es pot arribar a una agregació urbana d'illes per configurar unitats de major escala.
vull tornar-vos a parlar o que porteu a la ment les imatges que veiem de la Universitat Pompeu per donar-nos compte de la racionalitat estructural i urbana que en aquest cas és tan i tan coincident. Un altre projecte que a nosaltres es pot semblar relativament actual és l'organització de l'Avinguda Diagonal. Si apreciem els blocs que veiem a les imatges, ens porta a la ment el treball de Niemeyer, on els planos o els planos del propi Ildefons Cerdà per l'Eixample de Barcelona en els seus treballs paral·lels, previs i posteriors a l'aprovació del Pla Cerdà al 1859. Veieu? Magnífica correlació que ens porta justament a valorar més la importància que va tenir Cerdà a l'hora no solament d'influir a una generació, sinó moltes que van incubar aquest desig de modernitat i el trencament de l'estructura tancada de la illa. Aquesta imatge de del Gatpac ens parla d'aquesta diagonal que tan proper està a les arquitectures que segurament us hareu creuat abans d'arribar a aquesta sala, a la ETSAP. El Gatpac, la modernitat, dura el que dura la democràcia en el nostre context. De fet, no deixa de ser una avançada del que passarà 3 o 4 anys després a la resta d'Europa. Acabarà sent un segon cop dur i brutal contra les persones, les societats i en un segon o tercer nivell contra les ciutats. Les ciutats són destruïdes. La llarga ombra del, entre cometes, règim es farà patent, com en aquesta imatge de l'actual edifici del Parlament de Catalunya, que lluny de ser un fotomuntatge per una pel·lícula de Steven Spielberg, correspon a una exposició que munta l'arquitecte i ideòleg del règim hitlerià Speer, un dels pocs personatges que sortirà relativament interne dels judicis de Nuremberg. Portarà aquesta exposició per a Barcelona, la dissenyarà ell i volia mostrar com a part dels logres del règim nazi abans de la guerra. Tenia que vindre a la inauguració, però coincideix amb que els tancs alemans aquells 6 dies entren a Polònia. Speer no participarà amb la seva exposició. L'exposició s'inaugurarà, parlaran de l'obra d'Speer, però sense l'Speer. D'això sortirà una època, una Europa dividida, amb fronteres no només entre països, sinó a l'interior de les pròpies ciutats, com va passar a Berlín. Tornem a Le Corbusier, en aquest cas a 1957. Podem apreciar el canvi entre el projecte del Pla Voisin per a la reconstrucció d'aquell París destruït en la Primera Guerra Mundial, a aquest altre pla per a Berlín, per a la reconstrucció en aquest cas del centre. Alguna cosa ha canviat. El sistema principalment no depèn d'autopistes que travessen direccionalment el centre, sinó que són elements que flueixen delimitant tant geografies entorn al Tiergarten de Berlín. L'arquitectura
tortura segueix en un segon plan. L'entremadament ortogonal de les formes, la malla que articula, pot tenir que veure amb el pla de la ciutat com a element d'una trama sobreposada. Hi haurà un altre gran exemple d'aquest concurs per a la reconstrucció de Berlín, que és dels arquitectes Allison i Peter Smithson, i que sent coetanis al mateix, el mateix concurs i lloc ens dona la possibilitat de comparar fins a quin punt hi ha un element de canvi generacional. Le Corbusier, que ja havia passat una dècada de glòria i de gran concentració ideològica als anys 30 i 40, que darrere d'una idea com la de los Smithson, que ens porten a replantejar minuciosament l'espai públic i la seva relació amb la mobilitat i les altres formes que neixen noves de l'arquitectura. Ens porten a plantejar la topografia. Ens dibuixen aquesta idea radical d'un blanc sobre negre, d'un 2D, d'un 2D on l'espai homogeni de la naturalesa ens apareix un 3D nou que ens explica que aquest pla horitzontal on es desenvolupen els esdeveniments socials es pot desfer i ser modificat en diferents nivells. Tot a partir de topografies que donen accés a múltiples nivells. Veiem aquí fins a quin punt aquests dobles i triples plans que se sobreposen organitzen per ells mateixos una ciutat complexa, interessant i radicalment moderna. Ja no estem parlant d'un taulell homogeni, estem parlant d'una estructura en què el valor del sol torna a està relacionat per la connexió amb els sistemes naturals. Aquesta nova ecologia és la que introdueixen en la modernitat els Smithson. Constatar fins a quin punt l'articulació d'aquest segon nivell peatonal constitueix per si mateix un projecte. Dels Smithson a París de la dècada dels 90 i a molta distància, però no hi ha tanta des del punt de vista de la configuració arquitectònica com pot semblar. En el període dels 90, els primers projectes que es materialitzen a través de l'administració pública en el que anomenen zones d'amenaçament concertant, SAC, se planteja una nova escala entre l'arquitectura i l'ordenació. En aquest cas parlem d'elements que tenen més que veure amb actuacions molt localitzades. Tornem a tenir de nou a l'Estat frente a un encàrrec. Però aquí hi haurà un canvi substancial. Mentre en les operacions alemanyes que veien a la fi dels anys 30 veiem que l'operació se produïa en el que nosaltres després hem anomenat polígons, en el cas de París, en la dècada del 90, la idea poligonal ja no tenia sentit com a model d'un operador únic, sinó d'una operació d'intervenció en el temps adequada a una zona concreta on se plantegen ja no arquitectures unitàries, sinó que torna a ser un camp d'experimentació. Torna a parlar-se
de la modernidad. Podían interpretarlo como un regalo a una cierta idea transformada de modernidad. Como esta obra de Frank Gehry a París, que aparece dentro, sin incomodar la estructura urbana de la propia zona de amenazamiento de Sertè. ¿Fins a qué punto podemos seguir hablando de una estructura de remodelación como la SAC de Bercy a París? Una otra data, 1992, estamos hablando de los proyectos prácticamente paralelos. El proyecto de Barcelona prácticamente es paralelo al de Bercy, la Vila Olímpica. Se torna a plantejar esta idea de la modernidad de Le Corbusier desde Le Corbusier, el Edmondson. Se ha de reinterpretar de una otra manera o son posibles los experimentos radicales. De Lisinski o el constructivismo ruso, pero al mateix temps se declara una cierta proximidad a una arquitectura ordenada, sensible, puede ser más propera a algunos aspectos de la Karl Marx Hof que señalábamos abans, que no a la radicalidad en la que ens volien col·locar personajes como Le Corbusier. Hi ha en el otro margen del Sena, el Sac de Bercy, en el que al cual ens hem referit anteriorment, el Sac de Massena, adjacent a la Biblioteca Nacional de França de Dominique Perrault. Un altre bon exemple d'arquitectura d'autor. Les obres també poden gaudir-se en aquest indret. En el cas de Massena serà un experiment en la reconsideració sobre la modernitat en base a aquesta barreja d'usos. La illa com a unitat d'agregació ja no és un element compacte, ni alien, ni obert a l'estructura lliure del territori, sinó que és un element capaç de fraccionar-se, d'articular-se de múltiples maneres. Però ja no ho fa de la manera que Cerdà ens plantejava, ni tan sols com ens plantejava la modernitat, el Gatpack. Ho fa tridimensionalment. Aquesta idea polièdrica, variable, sobre la unitat de les illes, arribarà a articular una varietat i una riquesa particular, que farà d'aquest experiment un dels exemples més interessants d'aquesta dècada. Fins i tot avui en dia, la petita escala d'aquesta intervenció interior ens permet que retrobem amb una arquitectura que pot no semblar tan llunyana d'arquitectures anteriors a la dels eixamples del segle XIX. No obstant, això que veiem manté una riquesa nova, no només de tipologies reglades que la delimiten, sinó d'una experimentació sobre les qualitats d'integració d'interior i exterior. El sac de la Ile Seguin serà un dels últims encara completant-se en la seva construcció, on Jean Nouvel planteja una manera fraccionada. En aquest cas és responsable de l'ordenació i d'un dels edificis més estranys d'aquest arquitecte, on també podem trobar algunes altres arquitectures barcelonines, Ferrater, Mateu, etc. Projectes d'habitatge que interactuen amb la resta d'arquitectures que apareixen. Al final, estem parlant de composicions de projectes, de maneres de muntar, gairebé és un joc. Ens aproximem una mica a una idea gestual interessant. En un curs anterior al vostre, el grup de professors que estem impartint aquest curs, amb una unitat urbana de Pere IV,
al Poble Nou de Barcelona estàvem dubtant sobre utilitzar la paraula eix, perquè en realitat el que es va treballar va ser la transversalitat. En el cas d'Hospitalet no és exactament el mateix, però aquesta capacitat d'articular val la pena que la portem al moment en què abans lo comentàvem. Hem vist que la decomposició o la deconstrucció de les peces és un joc interessantíssim. Us porto davant imatges i operacions com la que veiem ara d'Arata i Sosaki a la zona franca de Barcelona davant de Montjuïc, on justament jugàvem aquesta capacitat dels grans poliedres, organitzant una manera simple situacions complexes. Una cosa se ha produït no volguda. La tipografia de pantalles se'ns ha corregut. Hem parlat de parcel·lació. Hem parlat en l'àmbit del conjunt de la projectació. De fet, el lloc que ens ha fet el sistema operatiu trencant les paraules ens pot servir per a meditar o veure que tot acaba en acció, projectació, parcel·lació, urbanització, edificació. Però la més important és la primera, projectació. Hem vist al parlar de determinades i diferents intervencions de que la falta d'una o de diverses d'aquestes premisses donava com a resultat coses absolutament incomplertes. En aquesta lògica que les coses, perquè es produeixin articuladament, s'ha de produir la projectació, el projecte d'estar en el primer nivell, en aquest nivell on veiem el pla Boissin. Segurament en aquestes imatges que recolliu la setmana passada als tallers, ens donàveu compte de fins quin punt aquesta alteració s'havia produït, aquest ordre invertit del que passava, de lo que passava quan la parcel·lació es produïa abans que la projectació, el que passava quan la urbanització es produïa en l'últim cas, o el que passava quan la projectació permetia en un moment determinat la construcció d'edificis, entre cometes, legals, que en un altre moment passaven a quedar fora de normativa. O què passa quan comentàvem amb algú de vosaltres el dia de la visita al lloc? Vam tindre ocasió de referir-nos a la perversitat de determinades actuacions com l'edifici que veiem, on tres de les seves façanes són cegues, quarta, si contem la coberta, el resultat, un únic parament pel qual aquest edifici rep la llum. Els artistes havien intentat arreglar d'aquesta manera el desastre, però el resultat és el que era. Tot just sobre l'esquena de l'actual Tecla Sala, l'Hospitalet. Això que veiem també és el resultat quan la normativa no té en compte el pas del temps i la seva capacitat d'intervindre. Quan la intervenció urbanística passa perquè aquests propietaris que tenen un solar demanen la llicència, s'han d'ajustar a uns paràmetres redactats fa molt de temps.
aquesta ciutat de contradiccions on segurament estem acostumats a buscar alternatives de tot tipus, com l'oci, no podem trobar llocs tan diversos on se fa evident la idea de la perifèria, com a Maria Rubén, arran d'un recent article, ens comentava com l'eix ferroviari de l'Hospitalet podia ser l'eix articulador, vertebrador de la nova ciutat de l'Hospitalet. Lo que avui és una frontera segregada per la infraestructura ferroviària, pensada justament l'estructura ferroviària per anudar la ciutat, una ciutat Hospitalet amb 18 estacions de transport ferroviari, i en canvi la infraestructura ferroviària la part en dos, en tres, en quatre, la destrossa. Hem estat parlant del ple sobre el buit i, com dirien a Hollywood, d'aquest material con el que es construeixen els somnis. I en aquest cas el tema és molt diferent. Adonar-nos que al final la ciutat que hem construït al llarg de tot un segle i mig no és molt diferent en la seva materialitat final, fins i tot en el seu color ocre, de la ciutat antiga amb la que fa frontera. Fins i tot el gra dens i compacte s'assemblen. A mesura que ens allunyem, només la trama i la forma de les vies ens estarà tornant una imatge d'un cert canvi. No totes les ciutats són iguals. Els cascos antics, com per exemple aquest que veiem de la ciutat de París, just en la proximitat de la Place de Vendôme, una operació a l'estil Place Royale, una operació feta per extendre's, per agafar un tros d'aquesta compacta ciutat i convertir-la en un buit, en una gran plaça, i on fins i tot veiem aquesta idea molt diferent de la que és Barcelona, la idea de la ciutat gofrada, on cada una de les illes de cases busca la seva manera de sortir al sol. Una manera molt diferent de lo que és l'espai públic, que no és només una perforació d'un buit sobre un ple, com la plaça Reial o com la plaça Major de Salamanca que contemplem. És també una arquitectura. És un suport, és un element que acompanya a l'espai públic. Aquí hi ha persones, no perquè hi hagi un paviment que la dibuixi, sinó perquè hi ha justament també un entorn que converteix això en un lloc. Aquest no lloc que ara veiem, en el que no som capaços de distingir més que una trama com la de Cerdà, que hem estat veient des de l'inici de l'operació, però no hi ha ni una sola que lo converteix en un espai cívic de relació i verb. Està molt allunyada de lo que va ser la plaça Real o el que eren les grans operacions d'aquest espai públic dels espais anteriors, dels segles anteriors. Què ens està dient aquest pas de la modernitat, que no hem estat capaços encara de controlar l'espai buit, l'espai obert, que se'ns ha convertit en el que se'ns ha convertit la ciutat moderna, que encara podem parlar de places, que una de les millors places valorades, la plaça dels Països Catalans, situada davant de l'estació de Sants i Premi Europeu i fet de la millor obra de disseny urbà del seu de la seva dècada, és una mena avui de lloc sense nom, convertida en un no lloc, al qual seguim les imatges que tenim davant, podem donar-nos compte que els qualificatius que li podem assignar estan millor expressades
per la carència de qualitat cívica que ens retornen les imatges que veiem. Un altre d'aquests espais és amb el que vam començar, la plaça de les Glòries. Un espai en el qual en aquests moments està en construcció els túnels de la Gran Via. Per a imaginar que després se construirà el Gran Parc. Depèn del temps que això trigui, segurament el projecte s'acabarà modificant. Cada diverses dècades els projectes de repensament de glòria se subconstant. L'horror al buit, que dirien alguns, seria l'efecte d'amuntonament i de reompliment que es va produint dècada tras dècada. Aquest és l'últim exemple. Fa un any un institut se col·loca, seguint les demandes veïnals, a sobre de lo que era l'espai públic de la Gran Plaça. Però anem a anar terminant amb una de les operacions dels mateixos autors, Pinyon, Via Plana, de la plaça dels Països Catalans. És la plaça d'Europa. El lloc actualment és molt diferent a la primera. Aquí veiem un espai en el que s'ha coordinat arquitectura i espai públic amb un projecte més de relació entre ambas disciplines. Estem parlant de l'Hospitalet. És evident que a la nova plaça d'Europa hi ha tan poc espai, hi ha una gran quantitat per als col·leccionistes de peces d'arquitectura d'autor. Això segurament serà el nou espai, el nou carrer major de la infraestructura de l'Hospitalet. En el fons, hem estat parlant de la inclusió del sistema natural dintre de la ciutat compacta i ho hem fet resseguint la deconstrucció de l'illa. Una operació que situava en un punt d'arrencada fa 150 anys. Al final, el gran repte és incluir dintre dels sistemes morfològics de la ciutat equipada el sistema dels elements naturals en una nova visió, capaç d'integrar la complexitat. Aquest és, segurament, el gran repte al que us enfrontareu amb tota seguretat en aquest futur pròxim. Moltes gràcies.